Legends és un projecte anhelat, és un projecte en el que venim somiant des de fa molt de temps, pensant que pot posicionar el nostre club en un lloc on encara avui no hi ha cap club del món. Legends és una plataforma per integrar els exjugadors, a molts de vosaltres, jugadors que heu de ser, en definitiva, els nostres ambaixadors, els reals ambaixadors del nostre club, el vostre històric, per al que heu significat i el que ara encara signifiqueu. Evidentment es jugaran partits de futbol, però hi haurà esdeveniments socials importants per a la nostra entitat que vosaltres representareu. Per tant, qualsevol jugador del primer equip del Futbol Barcelona podrà ser un legend, un ambaixador. Gràcies per estar amb nosaltres i gràcies per ser ja ambaixadors del Futbol Barcelona.